reflexió sobre la fragilitat humana i la violència. La pluja, que són les llàgrimes, simbolitzen la fragilitat. Fan èmfasis en la nostra vulnerabilitat. Demà la sang ja no hi serà. En caure la pluja se l'emportarà. Acer i pell, combinació tan cruel, en els nostres pensaments es quedarà. Un acto así termina.